Hola, què tal? Els donem la benvinguda un dia més a l'Ebre al dia. Avui, que és divendres 19 d'abril, han passat 110 dies des que es va iniciar l'any i en queden 255 per a que finalitzi. Pel que fa al temps, dir-los que avui es pot veure algun núvol, tot i que les temperatures continuaran encara sent molt suaus. Ara mateix tenim 16 graus a Tortosa, hi ha 15 graus a Amposta, a Gandesa tenen 13 graus, mentre que Móra d'Ebre a hores d'ara tenen 14 graus. Unes temperatures que a les hores centrals podien enfilar-se més enllà dels 20-25 graus aproximadament. Pel que fa al santoral, entre altres, avui els sants que se celebren són Sant Amideu, Sant Apoloni, Sant Calòcer, Sant Eleuteri, Sant Galdí, Sant Perfecte, Sant Berner i Sant Dioscor d'Alexandria, que va ser ardiaca de Ciril fins que l'any 444, quan Ciril va morir, va ser nomenat patriarca. Va seguir les doctrines cristològiques d'Eutiques de Constantinoble, que deia que només hi havia una natura en Crist, que era la divina, i que mai havia tingut una natura humana. Quan Eutiques va ser condemnat, Dioscor va convocar un concili a Efes l'any 449, on va voler rehabilitar Eutiques i les seves doctrines monofisites. Això va suposar que dos anys després Dioscor va ser condemnat i enviat a l'exili, cosa que va provocar una gran divisió entre els fidels alexandrins. Va morir Dioscor l'any 454. Pel que fa al Dia Mundial, avui es commemora el Dia Mundial de la Bicicleta i el Dia Mundial de la família Simpson. I és que fa més de 35 anys es va emetre el primer episodi del Simpson i des de llavors els membres d'esta família, la més famosa d'Amèrica, i els seus amics, veïns i coneguts, s'han convertit en part de l'imaginari col·lectiu. Este Dia Mundial és un reconeixement a la trajectòria d'una sèrie d'influència universal que ha batut tots els rècords i que ha significat una sàtira de la societat nord-americana i de la societat en general. Fins i tot l'any 1998, la revista Times va escollir a Bart Simpson com una de les persones més influents del segle XX. I pel que fa a les efemèrides, un 19 d'abril de l'any 1904, a Barcelona, començava a publicar-se per fulletons a la revista Joventut la novel·la Solitud, de Caterina Albert, que, com saben, usava el pseudònim de Víctor Català. També un 19 d'abril de l'any 1929 tenia lloc la inauguració a Montjuïc de l'Exposició Universal. Tal dia com avui, de l'any 1960, a Barcelona s'esdevenien els fets del Palau de la Música, ja que la interpretació del cant de la Senyera va provocar mesures de repressió contra el catalanisme per part de les autoritats franquistes. També un 19 d'abril, però en este cas de l'any 2003, Emilio Silva Fava, afusellat l'octubre del 1936 al Bierzo, es convertia en la primera víctima de la Guerra Civil trobada a una fossa comuna i de la que es va poder identificar a través de mètodes genètics. I també destacarem que l'any 2004, Núria Balaguer i Maite Hernández, membres d'una expedició catalana exclusivament femenina a l'Everest, ascendien per la cara nord i van aconseguir fer el cim. I finalment destacarem que també, un 19 d'abril de l'any 2019, el govern d'Espanya rescabalava de l'oblit els 4.435 espanyols que van morir al camp de concentració nazi de Mauthausen, a Àustria, i va inscriure les seues defuncions al registre civil en un acte de reconeixement i reparació moral. Fet ja este repàs a les efemèrides, comencem l'Ebre al dia. Encarem ja el cap de setmana i no sé si les activitats que hi ha previstes, les moltes activitats que hi ha previstes per este cap de setmana, són alguns dels temes que avui podem gaudir, podem escoltar a la plataforma delta.cat. Ens ho dirà Leonor Bertomeu ara mateix. Leonor, bon dia. Hola, Josep. Bon dia. Pues, anem una mica més endavant en el calendari, perquè avui el que estem destacant és que l'Ampolla ha posat ja data per a la celebració de la 32a edició de la Diada de l'Ostra del Delta. En aquest cas serà el diumenge 5 de maig i enguany, com a novetat, es podran adquirir els tiquets anticipadament.
D'altra banda, la previsió, com tots els anys, és que la Diada de l'Ostra de l'Ampolla pugui repartir 2.500 quilos d'ostres del Delta. Es farà, com sempre, a partir de les 11 del matí al Port Pesquer i, com hem dit enguany, la novetat és que es podran adquirir estos tiquets prèviament a través d'Ebre Ticket i es podran bescanviar aquell dia. Això pel que fa a l'actualitat d'avui de Delta.cat, pel que fa a la programació, al recapte, avui Diana Mar ha pogut conversar amb l'escriptora Fàtima Beltrán Curto. Ella és l'autora de la novel·la El soroll de les absències, que està ambientada a l'Ampolla i al Delta de l'Ebre. Fàtima Beltrán estarà signant llibres el dia de Sant Jordi a l'Ampolla i també presentarà el mes de maig la novel·la a Camarles. També al recapte, avui Diana Mar ha pogut parlar amb Josep Baro, que és el director del Frame Film Festival, que este un festival itinerant de curtmetratges que arriba just este cap de setmana a l'Ampolla. Hem de dir que tant l'Ampolla com Camarles, a partir d'este cap de setmana, inicien les setmanes culturals vinculades, òbviament, amb la Diada de Sant Jordi. I ja per acabar, a l'Aldia Terres de l'Ebre, avui entrevistarem Cèlia Espanya. Ella és creadora de contingut amb Postina i que ha rebut el Premi a la Innovació dels Premis Martí, Gasull i Roig per la seva promoció del català a les xarxes socials. I això és el que ha previst avui a Delta.cat, Josep. I que no és poc, Leonor. Moltíssimes gràcies. Que tinguéssiu un bon cap de setmana. Fins dilluns. Bon cap de setmana i fins dilluns. I nosaltres ara continuem ja amb el repàs de la premsa, avui especialment interessant, donades les circumstàncies i les notícies que ens arriben d'àmbit internacional, però començarem abans per les notícies d'aquí de casa nostra. Dani Camacho, bon dia. Bon dia, Josep. Doncs sí, ara repassarem les notícies internacionals, ja que durant este matí han hi hagut novetats respecte a la guerra al Pròxim Orient, però comencem, com diem, per casa nostra. 4 detinguts a Tortosa per organitzar estafes de lloguers a Eivissa sol·licitant pagaments per avançat. És una notícia d'última hora que acabem de conèixer en els darrers minuts. També podem llegir que fins a 52 sirenes de risc químic sonaran el dia 24 d'abril al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre en un altre simulacre amb enviament d'alerta mòbils. Per tant, saben que ja fa anys que se celebren estos simulacres a les zones de risc químic, com podria ser aquí a les Terres de l'Ebre, la zona de Campretó i també la zona de Flix, però ara també des de l'any passat s'ha inclòs este missatge que rebem tots els ciutadans que estem prop d'aquestes zones als mòbils. Per tant, recorden que el dia 24, si reben un missatge, és un simulacre. És un simulacre. També a Imagina Ràdio, a hores d'ara, destaquen també esta notícia, detingudes 4 persones a Tortosa per estafes de suposats lloguers a Eivissa. I també podem llegir, en clau política, ja preelectoral, que Albiach acusa el govern de passar la patata calenta de la gestió de la sequera als ajuntaments. Una candidata dels Comuns, Suma, que també va parlar de blindar per llei el transvasament de l'Ebre. I avui divendres, com no, anem al quiosc per a veure què diu el setmanari L'Ebre. Amb este titular, els arrossars infestats de caragol poma se quintupliquen. En només 2 anys, les hectàrees afectades han passat de 120 a 639, segons la Generalitat. També fotografia de portada del setmanari L'Ebre per a aquesta demolició de les cases de la plaça de l'Absis que deixen esta nova vista des del castell de la Suda. Diu que la demolició de l'illa de cases deixa una vista espectacular de la Suda. Aquí veuen la imatge. També podem llegir que el nombre d'agents dels Mossos d'Esquadra ha crescut un 14% en 4 anys. I com diem, novetats en l'àmbit internacional. Encara no ha sortit als diaris perquè se tracta d'una informació que ha sortit a partir de les 6, 7, 8 del matí i que repassem al portal del 324.cat. Israel llança un atac amb drons contra l'Iran. Diu el 324 que és la resposta a l'atac iranià del cap de setmana passat contra territori israelià, segons els Estats Units. A primeres hores la informació eren contagotes, ja que se sabia molt poca cosa, però ara ja se saben més detalls i als portals web poden trobar tota aquesta informació. I pel que fa a les portades, hi ha una mica ja són d'ahir la nit, però bé, els Estats Units accepten que Israel ataqui Rafah si conté la represàlia a l'Iran, titula La Vanguardia. El diari Ara diu que el govern aposta per desalinitzadores mòbils i descarta els vaixells. I també destaquem esta fotografia, és la que ha guanyat el World Press Photo. És pel dolor de Gaza, esta guerra a Gaza, i s'ha merescut amb esta fotografia el World Press Photo. El diari de Tarragona, per la seva banda, titula que s'ha d'acabar amb la plaga de palomes. I la fotografia Valfegó, l'empresa de l'Ametlla de Mar, premiada per la seva sostenibilitat.
I acabem el diari El País. Israel porta tropes a la frontera de Gaza de cara ja a l'assalt a Rafah. Crec que tindrem novetats tant pel que fa a Rafah, en aquest cas dins de la franja de Gaza, com també aquesta pujada, no?, d'aquesta escalada de la tensió entre Iran i Israel. En fi, em sembla que tindrem un llarg cap de setmana. Estarem atents. A veure, este matí justament discutien alguns experts a veure si això significava una escalada o no, o si realment se queda aquí la cosa. S'haurà de veure en les pròximes hores. Esperem que es quedi aquí, com tu dies. Ens veiem després del repàs a les xarxes. Dani, gràcies. Molt bé, fins ara. Nosaltres ja continuem repassant l'actualitat d'aquí de casa nostra i recordar-los, com ara ho estava fent Dani Camacho, que el proper dimecres se durà a terme la prova anual de sirenes de risc químic i alertes del mòbil enmarcades dintre del Pla Secta. En aquest sentit, seran tres les sirenes que sonaran, dos a Flix i l'altra al polígon Catalunya Sud, a Camp Redó. El principal objectiu d'esta prova és confirmar que les sirenes funcionen correctament i que arriben els missatges a les persones afectades. En acabar la prova, totes les persones que han estat partícips podran respondre a una enquesta per tal de tenir informació de com està funcionant i poder solucionar els problemes que s'hagin ocasionat. A més, enguany, la prova la presidirà el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, des de Tortosa. L'objectiu és comprovar, com ja sabeu, el funcionament tant de les sirenes que tenim instal·lades a les zones més problemàtiques on fa falta per tal d'avisar la població i també la sèrie de dispositius que van associats, com l'e-alert i els avisos, ja sabeu, als telèfons mòbils a la població. El missatge d'alerta al mòbil, per què l'enviem? Doncs perquè en una situació real seria així. Escoltaríem les sirenes i simultàniament també estaríem rebent un missatge d'alerta al mòbil on se'ns diria doncs, que aquí hi ha doncs, un accident en curs i que hem de confinar-nos. Recordant que tenim unes 1.100 persones en l'àmbit de censades en l'àmbit de Camp Redó de la prova de sirenes i unes 3.400 a Flix, més tota la qüestió dels treballadors, treballadores d'aquests àmbits industrials, especialment en l'àmbit de Camp Redó. Entrem al fet divers. L'Audiència de Tarragona ha condemnat a 5 anys i 9 mesos de presó un home per haver retingut, colpejat i amenaçat la seva parella a Santa Bàrbara. Segons l'Agència Catalana de Notícies, l'ACN, els fets van tenir lloc entre el 17 i el 22 de març de l'any 2022. Durant aquest període de temps, l'acusat va retenir i va deixar incomunicada la víctima amb qui portava 3 anys de relació sentimental. A més, evitava donar-li menjar i la colpejava mentre ella estava embarassada de 5 mesos. Finalment, el 22 de març, la dona va sortir al balcó a demanar ajuda i, malgrat que ell va amenaçar-la amb una destral, dient-li que seria el seu últim dia, uns veïns ho van veure i van trucar a emergències. Des del 24 de març del 2023, l'acusat ha estat a la presó, en presó provisional, i tot i que la Fiscalia demanava una pena de 8 anys pels delictes de detenció il·legal, de maltractament habitual i d'amenaces en l'àmbit de la violència sobre la dona, finalment s'ha arribat a una conformitat amb la defensa i amb l'acusació particular. Més temes. La Mancomunitat de la Taula del Sénia promou la formació de nous tècnics sobre manteniment i recuperació de construccions de pedra en sec. 7 persones es formen en un taller i amb l'objectiu de que un cop acabat el curs es puguin establir per compte propi per continuar treballant al territori, on hi ha inventariades més de 5.000 construccions de pedra en sec. La Mancomunitat de la Taula de l'Sénia impulsa la formació de 7 nous tècnics en construcció de pedra seca. Als 27 municipis de la Mancomunitat hi ha inventariades més de 5.000 construccions de pedra en sec i l'objectiu és que els nous tècnics puguin dedicar-se al manteniment i les noves construccions d'aquesta tècnica constructiva tradicional. El secretari general per al repte demogràfic del govern espanyol ha visitat avui un dels tallers formatius, a Freginals. Això ho hem de recuperar i hem de procurar que els territoris no siguin coses abstractes. Els territoris són gent, són cultura, són tradicions, són personalitat. I això s'ha de conreguar, s'ha de cuidar i de la mateixa manera que fem els murs, volem refer els murs de pedra seca, doncs hem de ser curosos també amb cuidar la cultura i les tradicions del territori. Aquestes construccions tenen una gran importància amb l'estètica. Tenen una gran importància en l'estètica i també
en la part ambiental, o sigui, prevenen l'erosió, retenen l'humitat i fomenten la biodiversitat. A més, cada dia és més difícil trobar gent que sàpiga la tècnica constructiva de la pedra en sec. L'objectiu és que els nous tècnics es puguin formar i després s'establisquen per compte propi, com una nova activitat professional arrelada al territori. Este és un primer pas per que la pedra seca al territori se torne a ficar en valor i que pues això tingui la importància que realment té pels nostres paisatges. Jo crec que és important anar sembrant esta llavor de la importància de la pedra en sec i que els propis ajuntaments, els propis gent, es comença a valorar-ho i a tornar aquestes construccions. El curs que es du a terme entre el gener i el juny hi participen 7 persones, 5 homes i 2 dones. I de l'interior del Montsià anem cap al litoral del Baix Ebre. L'empresa Balfegó s'ha convertit en la primera empresa del sector pesquer espanyol en aconseguir el certificat B Corp. La companyia ha obtingut una puntuació de més de 100 punts, una qualificació que reflecteix el compromís amb la sostenibilitat social i l'impacte positiu sobre el medi ambient. Balfegó s'ha convertit en la primera empresa B Corp del sector pesquer espanyol. B Corp és una certificació que premia les empreses amb bona praxis en matèria de sostenibilitat, tant ambiental com social. Actualment només hi ha 253 empreses amb aquest certificat a Espanya i 8.000 a tot el món. Es un orgullo enorme, pero estar en el movimiento de las grandes empresas, en el movimiento, ¿no? No solo tener el reconocimiento, entre ellas podemos tener destacadas a Danone y a Fonvella, que hoy teníamos aquí, y veis cajas aquí de agua que tenemos, donde están con nosotros en el mismo movimiento. Es un orgullo enorme. Dins del programa de projectes de sostenibilitat mediambiental, cal destacar que Balfegó ha anunciat que reduirà un 42% les emissions de gasos d'efecte hivernacle d'aquí al 2030. Així mateix, la companyia ha aconseguit que el 100% dels seus consums d'electricitat provinguin de fonts renovables. A més, està canviant la flota de vehicles per vehicles elèctrics. ¿Qué tenemos que hacer? Pues hemos empezado a descarbonizar, empezando porque estamos bajando de nuestras instalaciones al mar, estamos bajando este año 32.000 o 30.000 toneladas de caballa, bajan en camiones eléctricos. Hemos ayudado a nuestro proveedor Prades a que haga la inversión y hemos financiado esa inversión para que los motores sean totalmente neutros en la huella de carbono. En l'àmbit de la sostenibilitat social, Balfegó situa les persones al centre de la seva activitat i ha engegat diverses polítiques per assegurar millors condicions laborals a les persones treballadores, a més d'elevar la seva qualitat de vida en aspectes com el de la conciliació o el desenvolupament professional. A nivel de personas son tantas cosas las que estamos haciendo que a mí me pasan presupuestos, los apruebo y el estar alrededor de un montón de organizaciones o fundaciones donde me dicen, oye, tenemos una persona que tiene un problema de adicción, vamos a ayudarla. ¿Vale? Y otra empresa dice, tiene un problema de adicción, sea al juego, sea a cualquier otra cosa, vamos a echarla. Y aquí vamos a recuperarla y tenerlo dentro. Yo creo que esto es uno de los grandes valores que estamos teniendo en estos momentos. Cal recordar que el reconeixement amb la certificació B Corp no és de caràcter puntual, sinó que exigirà a la companyia un procés d'observació i de transformació constant de les seves polítiques basat en la millora contínua. Temps ja per als esports. Blanca Querol, bon dia. Bon dia, Josep. Avui me sembla que tenim ja novetats pel que fa al partit ajornat de la Rapitenca, no? Així és, Josep, tenim novetats, serà un tema que tractarem després, perquè ara anem a parlar d'una mitja marató, i és que el pròxim 19 de maig tindrà lloc la primera edició de la mitja marató 21K Loport, una cursa amb un desnivell de 1.200 metres que recupera el traçat de la mitja marató de la cursa del Llop. La competició ha estat organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre i espera arribar als 200 participants. El proper 19 de maig, Tortosa i Roquetes acolliran la primera edició de la mitja marató 21K Loport. Aquesta cursa, que recupera el traçat de la mitja marató de la cursa del Llop, és una de les mitges marató més dures, ja que compta amb un desnivell de 1.200 metres. Amb sortida a Ferreries i arribada al refugi de la Unió Excursionista de Catalunya a Caro, s'espera que sigui un reclam per atraure participants i visitants.
serà possiblement no, una de les mitges maratons més dures que hi ha, però també de ben segur que aquesta duresa la convertirà en una prova espectacular, tant des d'un punt de vista esportiu com també des d'un punt de vista paisatgístic. Que substitueix en aquella prova mítica que formava part de la cursa del Llop, on la prova el dissabte a migdia transcorria més o menys el mateix recorregut que ho farà el proper 19 de maig. Com ha dit l'alcalde Tortosa, una prova única en un desnivell que diria que no hi ha cap prova igual i que transcorrerà per la reserva de biosfera. Concretament, la sortida serà de la plaça 1 d'octubre de Ferreries, amb un primer tram bastant pla. Però una vegada hagi travessat el municipi de Roquetes, iniciarà una pujada progressiva que anirà incrementant el desnivell fins a arribar a la meta al davant del refugi del port. En aquest sentit, l'organització espera arribar als 200 participants. Paral·lelament a la 21K, també s'organitzarà el mateix dia una prova més curta, una 11K, amb sortida des del barranc de Carreretes. Presentem un repte, un 21 quilòmetres en 1.200 metres de desnivell positiu, i que hi ha una part competitiva, és evident, perquè hi haurà gent que vindrà a guanyar. A part, hi ha premis en metàl·lic per als primers classificats, tant masculins com femenins, però que també hi haurà gent que ho farà perquè és un repte, perquè no és fàcil pujar fins al port, i el recorregut també s'ho mereix pels passatges que hi ha. Aquesta mitja marató està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre amb la col·laboració dels ajuntaments de Tortosa i de Roquetes. Pel que fa a les inscripcions, es poden fer a través del web www.21caloport.cat. Hi haurà trofeus per a les diferents categories i premis en metàl·lic per als tres primers i les tres primeres de la 21K. I ara sí que anem a parlar de la Rapitenca, perquè el comitè de competició ha fixat el dimecres dia 24 a les 8 de la tarda per concloure l'enfrontament entre la Unió Esportiva Rapitenca i el Mollerussa, que es durà a terme a porta tancada. Pel que fa a aquesta jornada, els dissabte els rapitencs rebran el tercer classificat, el Vilassar de Mar. La Federació Catalana de Futbol ja ha resolt sobre el partit de la Unió Esportiva Rapitenca Mollerussa, que va ser suspès ara fa 3 setmanes per insults des de la graderia a l'àrbitre en el minut 74 i amb 0-0 al marcador. El comitè de competició ha decidit reemprendre l'encontre des del minut 29 de la segona part, el pròxim 24 d'abril, a les 8 de la tarda, i fer-ho a porta tancada. Les despeses de desplaçament de l'equip visitant seran cobertes al 50% per l'equip local i per la Federació Catalana de Futbol. A més, el club ebrenc haurà de pagar 300 euros de sanció. L'equip lleidatà, amb 6 punts per sobre de la Rapitenca, ja ha manifestat el seu enuig pel dictamen federatiu. En primer lloc, perquè el comitè els dona 10 dies hàbils per presentar al·legacions, la qual cosa sobrepassa la data escollida per jugar els 16 minuts més d'afegit que resten. I en segon, perquè es consideren perjudicats per un horari que dificultarà als seus jugadors per poder compaginar-lo amb la seva jornada laboral. Ahir va sortir la resolució de Mollerussa, ja queda confirmat que es jugarà el dia 24 a les 8 de la tarda, per tant, anem a afrontar aquests 15-20 minuts al màxim, en el màxim d'efectius possible, i a donar-ho tot, perquè són 20 minuts que ens poden donar per molt. Pel que fa a la jornada d'aquest cap de setmana, el dissabte la Unió Esportiva Rapitenca s'enfrontarà a partir de les 5:30 de la tarda al Vilassar de Mar, el tercer classificat. A més, serà el dia del club. El partit d'esta setmana, juguem aquí a casa altra vegada, canviem de dia, juguem dissabte a la tarda, però bé, l'equip ve confiat, ve amb força, portem treballant dur moltes setmanes sense acabar d'emportar-nos aquest premi que crec que mereixem, i bé, després del treball de la setmana, molt confiats i molt convençuts en que podem treure aquests punts. En quant a la classificació, actualment la Unió Esportiva Rapitenca es situa penúltima amb 29 punts, empatada amb el Vilafranca i a 2 punts del Castelldefels, que tanca la taula. I ja per acabar els esports d'avui, recordar també als espectadors que aquest cap de setmana el partit de la jornada serà el que s'enfronten entre l'Alcanar i l'Amposta. El podran veure el diumenge a les 12 del migdia, a les 7 de la tarda i a les 11 de la nit, tot i que el partit es juga a Alcanar el dissabte a les 6:30 de la tarda. Moltes gràcies, Blanca. Per tant, seguirem amb interès este derbi a la comarca del Montsià entre l'Amposta i l'Alcanar. Ara el que farem serà un ràpid repàs a les xarxes que, com sempre, ens porta Dani Camacho.
Sí, avui ja sabem que estava en marxa des de les 8 del matí el ple per a parlar monogràfic sobre els comptes de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús respecte a la polèmica que havia hagut en els darrers dies. Junts per Tortosa va demanar este ple. Doncs bé, a les xarxes socials els partits presents al consistori han anat publicant diversos tuits. Comencem per Moment Tortosa, una declaració de Sònia Rupérez, la regidora de Salut, diu que és evident que comprovem que els resultats dels exercicis han estat positius del 2007 al 2022, però diu que no poden establir la veracitat d'aquests imports, ja que els resultats que apareixen als comptes no són els que haurien de ser. Per la seva banda, Junts per Tortosa diu que el govern tripartit comença el ple de l'Hospital de Jesús passant el rodet. Diu que amb el vot de qualitat del senyor Jordan voten en contra de contrastar els beneficis de GESAT durant els últims 16 anys. Diu que són uns comptes auditats favorablement i disposats a la sindicatura de comptes. Bé, canviem ara de tema, ja que cada cop falta menys ja per a les eleccions del 12 de maig. Diversos partits ja comencen a fer actes i ahir va ser el torn d'Esquerra Republicana amb la presència del president del partit, Oriol Junqueras, i també la consellera actual de Territori, Esther Capella. Doncs bé, Joan Alginet diu que gràcies a les 400 persones que els van acompanyar ahir la tarda a Deltebre, diu que la Força Republicana de les Terres de l'Ebre farà possible la victòria. I acabem avui amb una informació de servei que afectarà pròximament als veïns del Regués, ja que estan en marxa unes obres i des del dia 6 de maig fins al 6 d'agost estarà tallat tot el pont que porta cap al Regués i, per tant, s'haurà de donar la volta per Jesús, per la zona dels Canalets. Per tant, uns quants mesos que els veïns del Regués hauran de donar aquesta volta mentre es durin les obres. Hosti, valga, perquè a més era un coll de botella, aquell pont, i ara serà un pont més ample, s'amplia la carretera, per tant... Uns mesos de patiment, però valdrà la pena. Correcte, una mica de paciència, no?, sí. Perquè després valdrà la pena. Dani Camacho, moltes gràcies i bon cap de setmana. Igualment, gràcies. I nosaltres ara fem una aturada publicitària en tornar i dintre de l'espai de l'entrevista avui parlarem amb el senyor Antonio Roca, fotògraf, i amb la senyora Marina Pallàs, periodista, a propòsit de la presentació del llibre Antonio Roca, Tortosa en color. Temps ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui volem tornar a parlar d'una de les novetats que s'ha presentat per este Sant Jordi. Segurament serà una de les obres més venudes, ja podem dir que té esta etiqueta per endavant, i que no és altre que el segon, el llibre, en este cas titulat Antonio Roca, Tortosa en color, que ve a ser la segona part d'un llibre que es va editar l'any 22. També ara en parlarem amb el protagonista del llibre, amb el senyor Antoni Roca, que és l'autor de les fotografies, i també amb la senyora Marina Pallàs, que és una de les autores dels textos i de la selecció de fotografies. Els dos, benvinguts i moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies. Bon dia, hola. Dir-los que el senyor Antoni Roca Cid va néixer l'any 40 al barri de Ferreries, fill del periodista esportiu José Roca Borull. Ben aviat se va sentir atret pel món de la fotografia i la seva iaia li va comprar la primera màquina de retratar. De ben jove va entrar en la secció fotogràfica del Cercle Artístic i l'any 1969 se va associar a l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, obtenint més endavant premis i realitzant diferents exposicions. Avui, sempre en la càmera penjada al coll, és una figura molt coneguda i popular a la ciutat i se'l coneix com el retratista del rastre. I pel que fa a la senyora Pallàs, dir que Marina Pallàs és graduada en periodisme per la Universitat Rovira i Virgili, té un postgrau en periodisme literari per la Universitat Autònoma de Barcelona, és redactora al Diari de Tarragona i ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació d'aquí de les nostres terres. És coautora de llibres com ara Un segle de premsa tortosina, 1845-1938, Ritmos para el paraíso y otros relatos de periodismo literario, Antonio Roca Cid, los retratistas del rastre, i Contacto, la història oficial. Ha sigut també reconeguda amb el Premi de Periodisme Literari MECOF, el Premi de Periodisme Jove Joan Marc Salvat
i el Premi Terres de l'Ebre de Periodisme l'any 22. Marina, comencem per vostè, si li sembla. Quins han estat els motius per a que s'hagi impulsat esta segona part d'Antonio Sidlo, retratista del rastre, perquè podem dir que és la segona part. I, en tot cas, quantes fotografies s'apliquen en este volum i quina cronologia abarquen? Bueno, molt bon dia i moltes gràcies per convidar-nos, Josep. Sí, és la segona part, com bé dius, del primer llibre era Antonio Roca Sidlo, retratista del rastre, i en aquella primera part teníem fotografies dels anys 60 i 70, eminentment, i eren en blanc i negre, i en aquesta segona part oferim una cinquantena de fotos, més o menys, sobretot dels anys 80 i 90 i a tot color. Llavors, crec que la primera foto és de l'any 82, la que hem escollit, i l'última ja arribem al segle XXI, que és el 2005, una festa del Renaixement, per així arribar al segle XXI. I sí que és una mica la segona part, però també caldria dir que no és, que no són... Són dos llibres totalment diferents. Vull dir, són dos llibres que funcionen per si sols, de manera independent, i que la gent no es pot gaudir totalment per separat. I jo crec que quan ja vam acabar tota la, no, la promoció, la presentació del primer volum, que va ser fa dos anys, el 2022, se mos va fer com a molt evident que podíem fer una segona part. Realment va ser un procés com a molt, molt natural, de dir per què no fem una segona part, no? Perquè la tasca d'Antonio així s'ho valia. No? Vam veure que retrata la nostra ciutat, tots els canvis que ha patit la nostra ciutat, que n'han patit molts, totes les festes, totes les processons, tots els actes importants i històrics també. Per exemple, aquí també tenim, ja comencem amb la lluita de l'aigua, per exemple, no? Tan important al nostre territori. Llavors se'ns va fer com a molt evident que podíem explicar molt més, no? A nivell de ciutat, a nivell històric, i seguir reivindicant la seva figura, que al final és també un dels objectius, no? I a nivell personal sí que, no sé, aquella mateixa primavera del 2022 ho vaig preguntar, no?, al meu entorn, a la meva família, les meves amistats, perquè a vegades també un pensa una cosa, però s'ha de deixar també escoltar una mica, a veure com la gent ho veu. I jo preguntava, trobaríeu bé que féssim una segona part? Creieu que tindria bona acollida? I la gent m'ha dit totalment, perquè realment l'acollida del primer llibre va ser molt bona. Segurament donaria tot el que el senyor Roca té per a una segona, tercera, quarta i cinquena part, perquè està clar que les fotografies del senyor Roca són les protagonistes del llibre, però pregunto, què aporten els textos que han fet tant vostè com també el documentalista Quimo Panisello i l'historiador Roc Salvador? Sí, teníem molt clar que, evidentment, les fotografies és el protagonista absolut del llibre, no? Les fotografies amb tot tipus de detalls, que a més podem veure molt bé, no? Vull dir, hi ha molts de detalls, les fotografies són molt riques, no és només el que ensenyen, sinó sempre hi ha més coses. Però ja en el primer llibre teníem molt clar que volíem aportar també uns textos rics en molta informació, que no només fossin un peu de foto i prou. No ens volíem limitar només a una línia de peu de foto, de què era allò, quin any i ja està, o dos o tres línies, sinó que volíem aportar també uns textos molt rics i amb molta informació. Llavors, hem treballat este llibre a sis mans, vull deixar molt clar que estic aquí, però este llibre s'ha elaborat juntament en Quimo Panisello i en Roc Salvador. Llavors, els textos els han preparat entre els tres, i aporten, d'una banda, jo penso que, per un costat, molta informació de context, per a que qualsevol persona de qualsevol edat pugui entendre què està passant en aquella foto, no? Què està veient i per què, no? També, doncs, què hi havia hagut abans o què hi ha després o si allò ha canviat. Informació de context i, per l'altra banda, també són uns textos una mica creatius, diria jo. És a dir, que tenen una miqueta d'una pinzellada, tampoc molt, però usem una mica la ironia, o a vegades una mica la poesia, fins i tot intentem ser una mica mínimament poètics per a, pues, que tot sigui molt més enriquidor, no? I el fet de que siguéssim també tres autors, pues, enriquir el projecte, en definitiva. Senyor Roca, les fotografies que vostè ha fet sempre retraten la vida social i quotidiana de Tortosa. Se fixa molt en els espais urbans nous o que s'han transformat. A vostè què li impulsava a fer aquestes fotografies? En primer lloc, m'impulsava l'afició i el goig que tenia de fer les fotos entre els amics, familiars i coses. Però a poc vaig anar comprenent que tot allò
podia servir en el successiu de tindre un record de tal com estaven els edificis, els carrers, els actes que se celebraven, i que tot això ho poguessin tindre els nostres successors. Això va ser el que va impulsar-me a fer tantes fotografies com es fan. Veig que havia vingut acompanyat de la inseparable càmera. Sí, la càmera aquesta és la meva companya a tots els puestos, i a casa me coneixen per l'home de la càmera blanca, més per la blanca, perquè quan me la van comprar va ser de color, que en un principi pues, tenia allò de dir és molt llamativa, però ha servit per algo perquè em vagin coneixent i tingui molts amics i molts coneguts. Sap vostè quants de negatius té a casa? Ui, un disbarat, si vol que li digui exactament, no ho sé, però a números redons se n'aniran quasi 150.000, 200.000 negatius. 150... Tant en blanc i negre com en color. 150.000 o 200.000 negatius, i aquí ara vaig a Marina. Vostè, Quimo Panisello Roc Salvador, ja ho ha dit, han treballat a sis mans novament per seleccionar entre estos desenes de milers de fotografies, unes quantes. Suposo que això no és fàcil. I, en tot cas, quins són els criteris que us porten a triar unes fotografies o unes altres? No, realment no és fàcil perquè és una quantitat de material ingent, no? Però sí que és veritat que comptaven en l'ajuda inestimable d'Imma, de la seva filla, i aquesta feina sobretot la feia Quimo, que ell és dissenyador gràfic i documentalista, i li agrada molt preservar, no?, el material, i aleshores ells feien com una mica una preselecció d'esta dècada, o estos actes, o què passa en esta dècada, què tenim, no?, quines reivindicacions tenim, o quins canvis tenim en esta ciutat, o si són unes festes importants pel que sigui. I aleshores ja amb aquestes pistes ja una mica ell acotava aquesta preselecció, i aleshores ja ens portava una mica com una preselecció feta, i llavors entre els tres ja acabàvem de discutir, no? I pues, han sigut pues, molts matins, acostumàvem a quedar al Viena per ser un lloc fàcil de portar un ordinador i estar allí unes quantes hores mirant les fotos i dir esta sí, esta no. A vegades no ens posàvem d'acord, evidentment les coses sempre s'han de consensuar, però bueno, també és bonic que entre tres també som de tres generacions diferents, quatre, tenint en compte a Antonio també, i són persones que ens dediquem a coses diferents, en la qual jo penso que també esta mirada també enriquia, no?, el llibre. I llavors els criteris una mica per acabar escollint aquestes fotos i no unes altres, tot i que jo sempre penso que n'hi haurà moltes de molt bones que no estaran aquí, que se mos hauran escapat, segur, és que segur que sí, però els criteris una mica era, quan ja teníem una mica una preselecció feta, fèiem com grans eixos de temàtiques, per exemple, festes, processons, urbanisme i carrer, comerços, una mica la temàtica, l'àmbit de les fotografies, i anàvem marcant quantes tenim d'això, quantes tenim d'allò, per anar fent una cosa equilibrada, que no surti que és només tot de festes, tot de processons, i zero de carrers o zero de comerços, etc. No? I llavors també un altre criteri que teníem en compte, per exemple, era que sortiguessin una mica tots els barris de la ciutat, que no només fos de... Tot i que Antonio és del Rastre, no?, i sempre tenim una mica més de sensibilitat pel casc antic de Tortosa, perquè ha canviat molt, etc., o per les coses que han canviat i que ara ja no estan, no?, perquè amb el temps també guanyen una importància, una dimensió, no?, i ens fa pues, esta mirada, no?, i repensar les coses també. Però que hi haguessin una mica fotografies de tots els barris, també hi ha alguna de Sant Llàtzer, no?, alguna de Ferreries, en l'altre llibre també vam fer-ho així. Senyor Roca, vostè ja té una edat avançada, i per tant vull dir que això li dona una perspectiva de les coses de molts d'anys. Vostè és conscient que a través de les seues fotos se pot repassar una bona part de la història de Tortosa? Home, ara sí. En principi no, ja li he dit que era per afició només de disfruta i de tot, però ara ja veig que pot servir per a les noves generacions que vindran, i és un fragment de la història de Tortosa. I estic molt content, i per això sigui això, perquè penso que en el successiu unes altres generacions veuran, inclús les actuals, veuen el que passa, que moltes vegades passen des de les fotografies.
Ara ho comentava Marina, inclús moltes coses han canviat tant, sí, que si no tinguéssim aquestes fotos, potser les generacions més joves no sabrien com allò era abans. Sí, perquè últimament faig molt de rumbes, d'edificis i coses d'aquestes. Tal com ara mateix estan fent los de rumbes de tal de les cases que eren detrás de l'absis, pues claro, los d'ara sí que ho veuen, però d'aquí uns anys ja ni se'n recordaran de com estava. Llavors veuran el procediment de què s'ha anat fent, perquè llavors jo també estic fent successivament en diversos temps que ho vam destruint. Servirà per tindre una petita història o un detall d'aquella història de què s'ha fet aquí a Tortosa. Sens dubte són testimonis històrics gràfics de l'evolució de Tortosa des dels anys 60 fins pràcticament, no, fins als nostres dies, perquè vostè continua fent fotografies. Senyora Pallàs, Quimo Panisello diu que els anys 80 representen per al retratista Antonio Roca una època de maduresa en el món de la fotografia en color i un augment del seu interès per immortalitzar el dia a dia els llocs, les tradicions i els personatges del barri del Rastre i de Tortosa en general. Estirà d'acord, suposo, en aquesta afirmació. Sí, totalment. A més, és una mica en la línia del que explicava Antonio, no? Jo crec que potser als anys 60, quan començava, no?, en la tècnica, per exemple, al primer llibre hi havia alguna fotografia d'exposicions al cercle artístic, o com agafàvem models per a practicar la fotografia, no? Jo crec que ara, ja als anys 80, doncs, Antonio ja porta molts anys de trajectòria, assolix aquesta maduresa més tècnica que diem, i a més és conscient, penso, de la importància de la seva tasca. Vull dir, com molt bé ha explicat, ell ja va allí on sap que allò canviarà, no? O en l'afant d'immortalitzar-ho i de que no se pergui. I, bueno, és que ho ha explicat molt bé, crec que va molt bé en aquesta explicació. Ho ha explicat molt bé perquè vostè acaba d'afirmar que hi ha esdeveniments dels quals s'ha dit molt poqueta cosa, tan poqueta cosa que amb el pas dels temps i el descuit no quedarà ni record ni proves, però perquè això no passi, vostè vol deixar constància d'aquestes celebracions, d'aquestes paisatges de la ciutat per al coneixement de les futures generacions. Si li faig una pregunta, suposo que serà molt difícil. A través de la seva fotografia, quin és el lloc o els llocs que vostè ha vist canviar més de Tortosa? Home, allà al Rastre han canviat moltes coses. I també als Remolins. O sigui, en general hi ha moltes coses que han canviat. Quines concretament? No sé ara en aquests moments quins dir-los, però sé que s'han oblidat, o obliden, perquè ara ja no les coneixen ni res, de moltes coses que ara ja no existeixen, perquè unes coses les han oblidat voluntàriament, unes altres les han destruït, que no les han donat a conèixer, i clar, tot això ha desaparegut. La meva intenció de fer aquestes fotografies en una intenció que no es destruïssin també aquestes fotografies, que es conserven, que se donin a conèixer i que recordin en el successiu. Perquè, per exemple, és curiós, i ara vostè ha ficat l'exemple de les cases que han tombat detrás de l'absis de la catedral. Hi ha que veure com el fet que hi hagi un edifici o no hi hagi un edifici canvia la perspectiva totalment. Per exemple, de dalt del parador de la Suda, no? Sí, indudablement. Ja n'he fet alguna ara, i ara, concretament, ja dic un secret, que una persona que fan les obres ja m'ha dit que quan s'acabi, a quins llocs tinc que anar, perquè ells, com ho estan veient ara mateix les cintes, quines perspectives hi ha per a possibles visions que vinguin. No ho digui, perquè si no tothom podrà anar allí a fer la fotografia. No, no. Però és curiós, no? Però és aquesta amistat que vas aconseguint anant als llocs, demanant permís, perquè sempre demano permís, i me'l concedeixen en poquets llocs, m'han dit que no puc anar. Inclús, no sé com dir-li, al mercat mateix, al mercat entro com a casa meva. Faig fotos com a casa meva,
a moltes botigues ja puc entrar per l'interior i també fer fotos, perquè em donen la satisfacció de tindre nous amistats, com estic dient. Amistats fetes al llarg de tants i tants d'anys que vostè està fent, està fotografiant, Tortosa, de dalt a baix. Senyora Pallàs, aquestes fotografies poden portar molts de records a persones ja una mica d'una certa edat, podem dir, com ara la meua, fico el primer. Però què creu que pot significar per a la gent més jove? Una descoberta, d'alguna manera. Vull dir, jo crec que a mi, per exemple, també m'agrada molt veure fotografies antigues, però sobretot quan són de la teua ciutat, no? Perquè, bueno, potser a tothom li agrada veure fotografies antigues, però quan t'apel·la als carrers pels quals has passat cada dia, o pels quals has anat a escola, o quan surts del teu propi institut, en la teua mateixa sala d'actes, on jo allí m'examinava i feia teatre, no? Pues en el moment que t'apel·la a aquests records, jo penso que, bueno, és molt tendre, no? És bonic, és una experiència bonica. I a la gent jove, especialment, penso que és este factor de descoberta, de com les coses han canviat i com estaven així. O, per exemple, la plaça de l'Àngel, pues, que hi havia vehicles. Avui dia crec que la mirada se'ns acostuma tant a lo que potser només fa 2 anys que està, però que després és com que se'ns oblida, com molt bé heu dit, i realment no era així, no? I moltes més coses, no només en les destruccions, entre cometes, també tenim, per exemple, les façanes, la façana fluvial, les cases davant de la catedral, que crec que també se mos ha oblidat molt. O que pel Pont Roig passava el tren. Aquesta seria una fotografia, no? Sí, sí, està justament passant un tren per Llavors, que no era roig, aquell tren, el pont en aquell moment era gris. Uh-huh. Però també, per exemple, quan se va construir el pont nou? Bueno, li diem pont nou, que ja no és tan nou, però tenim una foto de com quan s'està construint. I també el tema del context històric de la lluita de l'aigua. Molta gent jove es pensa que lo del no al trasbassament va néixer l'any 2000 o 2004, mentre que ja tenim una foto de l'any 90, en 4.000 persones sortint al carrer de Tortosa dient no al trasbassament. Aleshores, crec que el factor de descoberta per a la gent jove, pues, és molt xulo, la veritat. I especialment la gent jove que sàpiga valorar un treball com el que ha fet el senyor Roca al llarg de dècades, d'anys i anys, perquè no és com ara, que tots portem un telèfon damunt i en un moment pots fer no sé quantes fotografies, sinó que abans les càmeres anaven en un rodet, en un carret, que a vegades se velava, que a vegades la fotografia no sortia bé i tu no sabies si aquella fotografia havia estat correcta o no, no? No. En aleshores disfrutaves molt, però comparat ara amb el digital, càmeres, no... Càmeres. Les càmeres tenen l'avantatge de que fas fotografia. Moltes fotografies. Arribes a casa o tens un moment lliure, les repasses i borres, no et costa ni 5, i tornes a repetir, a fer fotos. Abans no, abans era molt costós, econòmicament, no sabies com te quedaven, una vegada t'hagués revelaves el carrer, miraves tota aquella cinta de fotos, veies que la majoria no et quedaven bé, ho llançaves, o aprofitaves un o dos retalls, i tot el que més, a comprar un altre carrer. I quina rabiada, llavors, no? Pues sí, perquè llavors una de dues, si podies anar a fer fotos a portos que podies, sí, però coses que es feien en actes era impossible. Allò ja ha passat. Se perdien, llavors ja no podies fer-ho. Ara no, ara el mateix acte, estàs mirant les fotos en un momentet, et en un servis, pam, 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 tornaves a repetir i ja està. És un avantatge i també econòmicament també un avantatge. Una de les virtuts, no?, que ens donen les noves tecnologies, en aquest cas les noves càmeres de fotografia, com la que vostè avui porta aquí als nostres platós, una càmera Kodak. El primer llibre que vam publicar, lo de Antonio Roca, lo retratista del rastre, va ser el llibre més venut al Sant Jordi de l'any 2022. Esperen, us ho pregunto els dos, esperen que torni este a ser un dels més venuts? Jo ho desitjaria i ho espero, més per la meva satisfacció, perquè veuran de que
donen a conèixer una obra gran i magnífica que han fet el meu equip, de tant de Marina, de Quimo, de Roc i de l'editorial Odana, que ha quedat perfectament i que ha sigut de la mateixa situació. I que una de les coses que també que compren molts de llibres perquè donin a conèixer a les persones que coneixen, que les recordin, que ensenyen uns als altres. Això per a mi és la satisfacció. Que sigui més o menys la quantitat, o sí, ho diré jo, però més per ells que per mi. Més per vostès. Bueno, que desitgem, la veritat és que molta gent sí que ens ha fet arribar el seu suport i també ja estaven esperant aquest llibre, no? Que eren ganes de tindre'l, i la veritat que sí que el primer va tenir molt bona acollida, però bueno, si més no, és, tant si es ven molt com si es ven poc, el que volíem era immortalitzar tota aquesta feina que ha fet Antonio, no? I posar en valor la seva figura, i això ja ho hem aconseguit, vull dir, ja hem guanyat. Antonio Roca, Tortosa en color, editorial Onada Edicions, una de les propostes segurament que ho petarà, com se sol dir ara, este Sant Jordi. En tot cas, moltíssimes gràcies a Marina Pallàs, a Antonio Roca, gràcies, Eva, per vindre aquí i sobretot per esta feina, que ja veurem si té segona, tercera o quarta part, senyor Roca, ja ho veurem. Gràcies. Gràcies. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat i recordar-los que tornarem el proper dilluns amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre. Que tinguin un bon cap de setmana.